Bon dia, però no des del cau de les Raboses, des de Turballo, sinó, bon dia, sinó des de on desenvolupem la nostra tasca docent. Estem intentant rescatar l'hort de l'institut, dos tauletes, i tot això el que he estat fent tot aquest temps que no he enregistrat vídeos del meu tros, però sí que m'he estat fent cosetes. Pareix que no, però això era un raboser. Hi havia un arbre que estava ahir, el vam tallar, hem fet lloc ahir, hem sembrat ahir els alls, mireu, i han eixit tots, he estat entrecavant un poc aquest tros de taula, tot això són les rames de l'arbre que hi havia ahir. Allà n'hi ha una olivera també que l'hem descopada perquè estava massa alta i tenia les seues olives també. Vam parlar del jardiner de l'Ajuntament, ens va portar aquestes canyes que acabeu de veure. En fi, veieu, està configurat per dos taules que s'han posat en principi alls, també en coordinació amb el Departament de Biologia, i així l'altra taula que em falta encara per entrecavar. Allà n'hi ha una penquera i l'olivera que vos comentava, que té alguna oliveta, però ja bon collir també. I això és la compostera que vam portar a l'institut, un conveni que tenen amb la Diputació d'Alacant de terra, el Consorci de Terra crec que és, i en fi, i això és un poc l'institut ara des de l'altra òptica, veieu? I així el que hem fet ha sigut traspassar els límits en l'àmbit privat i plantejar-se aquestes coses en l'àmbit professional, i això que hi ha. El futur serà això, anar posant horteta en aquestes parts de les taules, posant també aromàtiques, com es pot comprovar ahir que ja el curs passat van estar fent, en estan posant alguna, els alls estan precisos, estan guapetons. I clar, la finalitat és que siguin els mateixos alumnes també que treballen aquestes coses i, en fi, que sàpiguen una miqueta que el menjar no és de la nevera, no? És de llocs, en fi. Això és el que estem fent. Tot aquest temps perdut, o no perdut, que no l'hem dedicat al canal. Recordeu, vam comentar que en la temporada 2 no faríem tan a sovint vídeos com he estat fent en la primera temporada. Aquesta setmana ja començarem a fer les olives i tal vegada també us ho mostraré, en fi. I paral·lelament hem estat treballant tot això. No és on jo faig la meva tasca docent. Us ensenyaré la compostera per dins. També hem estat tirant tota la brossa que està ahí, per exemple, baix de l'olivera. Hem estat tirant-hi dins, fulles. Setmana passada vam estar tirant restes del dinar del menjador que vinen així els xavalets de l'escola, en fi, és dir, que venim de molt avall, molt fondo, i aviam si ho podem ja, almenys preparar el fonament, les bases, per a que cara al curs que ve, si un guany no pot ser, perquè també s'ha demanat dispositius, poder treballar bé així, el que seria els tubs de les mànegues de goteig, també poder tapar, fer ombrall quan fem les tomaqueres, en fi, tot un temporitzador així, perquè clar, cada setmana no pots regar, què faràs en vacances de Nadal, d'estiu, un temporitzador d'aigua i connectar-ho així a la taula, per així, quan ho fas en solcs, en els cavallonets, i allà igual, i en fi, que estem sentant les bases de l'això. Bé, us deixo estar que estic fent feina, que parega que no, estic treballant. Ja vos dic que no estic en el cau de les Raboses, sinó que estic el sitio que tengo allí, que diuen en castellà. Ja veure si rego una miqueta els alls i li pose aigua a la compostera i així quedeu. Ànima llevant, hola, au,